L'altra cara, amb la col·laboració de Grup Soler. Marta Rovira, què tal, com estem? Molt bé. Gràcies per atendre'ns. Avui parlarem una mica d'actualitat política, però també d'aquest Marta Rovira cada dia més a prop. Un informe psicològic de quan tenia 14 anys la descriu com una noia reservada i un xic insegura, que s'esforça per portar a terme allò que creu important i que respon positivament davant de qualsevol demanda. Encara és així la Marta Rovira? Això hauria de respondre la resta de la gent, perquè parlar d'un mateix és molt complicat, diguem-ne, però crec que el patró continua vigent. En aquesta descripció també en destaca la senzillesa, la naturalitat i, òbviament, la discreció. La discreció, però ara treu un llibre que la semidespulla. Sí, i aquesta setmana, el dilluns, que vam presentar-lo a Barcelona, vaig dir que el llibre és genial, és fantàstic. Jo crec que l'Eva Piqué ha fet una feina brutal. És un llibre que enganxa, és amè, va relacionant diferents idees en diferents episodis, utilitza aquest llenguatge metafòric que té l'Eva de construir, no? A través de relacionar diverses idees, construeix noves expressions amb una idea... És brutal, el llibre. I a mi m'agrada, si no fos, que parla de la Marta Rovira, diguem-ne, i aquesta és la part que em costa una mica més, perquè si fos el llibre que parlés d'una altra persona, doncs seria doblement genial, no? Però bé, també vam explicar una mica d'on sortia aquest llibre. L'Eva Piqué va ser una persona que en aquest país va fer una cosa que jo crec que hem de tenir en compte i que la fa poca gent, que és deixar-ho tot, abandonar-ho tot, per venir a les llistes d'Esquerra Republicana les passades eleccions al Parlament de Catalunya. Al cap de pocs mesos va veure que s'havia equivocat, que segurament ella aportava més fent de periodista, fent d'escriptora, fent de cronista del moment, ajudant des de la societat civil, i encara va fer una cosa que costa més, que és ser sincera amb ella mateixa i dir que la política no era per ella, i per tant va deixar l'escó. I a partir de llavors vam començar a parlar molt, perquè em sentia molt responsable d'haver acabat d'empènyer una persona a la política i que finalment no s'hagués sentit còmode. Un cop has passat per la política quedes molt marcat, i aquest país se t'han tancat moltes portes, sobretot si vens de l'àmbit periodístic. Aleshores, parlant, reflexionant sobre la vida, sobre els fills, sobre tot, i sobre la política i sobre el país, al final l'Eva va decidir que estaria molt bé que la gent em conegués una mica més de prop. I va sortir aquest llibre, per tant, com que el llibre és aquest exercici, és aquesta reflexió, és aquest acompanyament mutu, doncs a mi m'agrada, diguem-ne, a part de que expliqui moltes coses de la meva vida que no sé si cal que se sàpiguen. És el que diu vostè, no? En el llibre hi ha una part de la Marta Rovira política, però també, com jo li deia, semidespulla, si em permet l'expressió, la Marta Rovira persona. Marca alguns dels punts claus de la seva inici, de la seva carrera política. No sé si ens pot recordar com va ser aquell congrés del 2008, quan Joan Puigcercós la truca i li diu: et demano permís per posar el teu nom al damunt de la taula. Sí, jo crec que això està bé. Crec que tota la part de transparència que podem donar de la política i, a més, visualitzar que la política no està feta per cap elit especial, sinó per gent normal, a mi és la part del llibre que ja m'agrada, diguem-ne. I aquí, la meva entrada a Esquerra, la meva entrada a la política, el per què la política, el per què Esquerra Republicana, el per què la independència, el per què la socialdemocràcia, jo crec que s'explica al llibre a través d'anècdotes personals, no? En el congrés del 2008, jo crec que hi havíem de donar una resposta. Hi ha molta gent que es pregunta d'on ha sortit aquesta Marta Rovira i com és que ha tingut aquesta carrera meteòrica, no? I l'Eva ho diu així mateix en el llibre, tan ràpid. Doncs jo també tenia la necessitat d'explicar-ho, atès que molta gent s'ho pregunta, i l'Eva ho fa fantàsticament. I és tal com va succeir. És a dir, en aquell congrés convuls d'Esquerra Republicana, les dues parts que intentaven arribar a un acord buscaven gent nova, noves cares, per començar a entendre's, però amb una certa renovació. I allà és on apareixo jo, és on dies previs se'm demana el currículum, i aquell mateix dia al Congrés, que donava un cop de mà a comptar els vots, doncs em truca el Joan Puigcercós i d'aquí pràcticament a l'escenari. Doncs bé, va ser una mica això, i a partir d'aquí ja s'explica que el 2009 preparem les eleccions europees, començo a tenir relació amb l'Oriol Junqueras, treballem junts durant els anys que ell és a Europa,
i, en fi, ja queda poc per explicar. Després passem al juny del 2011, aquella matinada que es lleva perquè la seva filla la desperta i de cop comença a rebre a 5:45 del matí felicitacions, no? Serien els dos punts claus, que marquen, no? Sí. Aquell dia va ser més dur, perquè la meva filla tenia molts pocs mesos, jo acabava de ser mare, de fet havia plegat de la feina on estava a Barcelona per per retornar una mica a la comarca d'Osona i, per tant, buscar professionalment una nova oportunitat, dedicar a la meva filla la baixa de maternitat o una miqueta més, fins i tot, i se'm capgira tota la vida personal. L'Oriol Junqueras em demana ajuda, em demana que em necessita, que he de fer un pas. Jo només faig de dir que no, que crec que hi ha gent més preparada, que busquem gent, li demano ajuda al Puigcercós per ajudar gent, per ocupar la secretaria general, i al final no pot ser, no? Se succeeixen una sèrie de fets i, en fi, surt filtrat en un mitjà de comunicació i jo no havia tingut temps ni pràcticament de decidir-ho, ni de pair-ho, ni de compartir-ho amb la gent més propera, no? Que la meva mare, els meus pares, etc., se n'assabenten una mica per la premsa. I va ser un moment dur, eh? Crec que pels que els interessi la política, a part de conèixer la Marta Rovira, hi ha dos moments en els que explica vostè que són rellevants dels últims anys, no? Un és després de les eleccions en les quals hi ha aquesta davallada de Convergència, en les quals ha d'haver-hi una mena de pacte amb Esquerra Republicana de Catalunya, i com vostè i fins i tot el mateix Artur Mas li dona les gràcies, i l'esposa d'Artur Mas també li agraeix a Marta Rovira la dedicació, l'esforç que hi ha posat per aquest pacte, i l'altre seria la pregunta. Però si anem al primer, aquest pacte que la ciutadania sobiranista de Catalunya veia molt necessari entre un semipacte entre Esquerra i Convergència. Clar, nosaltres teníem la sensació, després de llegir els resultats electorals del 25 de novembre del 2012, que s'obria una gran oportunitat al país. I era que havia guanyat les eleccions Convergència i Unió, que s'havia compromès a portar els ciutadans de Catalunya davant de les urnes per decidir el futur polític, i que hi havia una majoria molt més àmplia, que passava per Iniciativa per Catalunya, per la CUP i per Esquerra Republicana, per fer possible això. Aleshores, nosaltres érem claus, perquè podíem fer que aquesta oportunitat s'esdevenís realment. I jo i moltíssima gent a Esquerra Republicana vam veure que havíem de fer que això passés, amb una certa dignitat, evidentment treballant pel dia a dia del país, i per tant amb l'obligació i l'esforç d'entendre'ns en aquests moments de tantes situacions dramàtiques, però a la vegada vèiem que era l'oportunitat per trobar la solució definitiva i perquè els catalans poguessin expressar a les urnes que volien viure en un estat independent. Per tant, ho havíem de fer possible. Va costar molt, van ser 3 setmanes de parlar molt, de parlar amb un partit polític i amb una gent que no estàvem acostumats tampoc a interlocutar ni a relacionar-nos. Vam fer un esforç brutal. De fet, el pacte mateix explica que hi va haver àrees concretes que no ens vam entendre i, per tant, vam generar grups de treballs que han anat treballant, però en el tema majúscul, en aquell compromís que en teníem que havia de ser superior perquè a les urnes havia rebut més suport, que era el dret a decidir, era el suport més majoritari, és a favor del dret a decidir. El passat 25 de novembre del 2012. Aquí ens havíem d'entendre i al final ens vam entendre. I l'altre, que potser va demostrar que això anava en sèrio, si em permet també dir-ho així, va ser la pregunta. Una pregunta que redacta Artur Mas el dia de la Constitució i que no es filtra cap mitjà de comunicació i que vostès de cop apareixen un dia en una roda de premsa i allà tots els periodistes de Catalunya, la societat en general, coneix la pregunta. El fet que no es filtrés, el fet que ho portessin tan en secret i s'unissin grups tan dispars com Unió Democràtica i les CUP, vostès demostraven a la societat que allò anava en sèrio. Jo, per mi, aquest és el gran acord. Si haguéssim d'agafar un gran acord aquesta legislatura, és concretament aquest. Aquest és el gran acord per això, perquè donem una lliçó de formes, de manera de fer política. Ningú utilitza en partidisme l'acord que ja hi havia. Abans que ens trobéssim a Palau, aquell acord pràcticament ja estava definit feia un dia i mig. I ningú l'utilitza en benefici propi d'un partit ni a nivell personal per ser-ne protagonista. Això es manté i, a més, tenim la sort que mentre estem reunits acabant de parlar de l'acord que ja hi havia, però d'altres temes, per exemple, que defensaríem les urnes fins al final, que era un acord que donava un inici però que havia d'acabar el 9 de novembre o havia d'anar més enllà. Mentre estàvem discutint tot això tampoc es va filtrar mai, i per tant vam poder demostrar
que érem forts, que podíem sumar, que la suma era transversal i que garantíem que realment els ciutadans de Catalunya, amb aquesta fortalesa, podien arribar fins al final perquè defensàvem les urnes, no? Jo, per mi, ha sigut el millor moment en tota aquesta legislatura, aquest. Els periodistes que treballen amb vostè el dia a dia, els periodistes del Parlament de Catalunya, diuen que quan vostè surt i s'ha de posar de cara a les càmeres, només amb la mirada ja saben més o menys per on van els trets. No sé si ha après no a mentir, que això no estaria bé venint d'una política, sinó a no dir-ho tot. No, jo em sembla que la política té molts reptes, té moltes assignatures pendents, i em sembla que una de les assignatures pendents és a parlar clar. I parlar clar vol dir que parles amb tot, parles amb els gestos, amb les mirades, amb la cara, i si en algun moment s'ha de comunicar un mal moment, doncs no es pot dissimular això, és impossible. Evidentment, som discrets, no?, quan ho hem de ser. Hi ha moments en què s'ha de guardar la discreció. Per què? Perquè per sobre de la discreció hi ha alguna cosa més preuada, que és la possibilitat d'un acord, que és la possibilitat de l'interès general, d'alguna cosa que beneficiï l'interès general. Aleshores, la Marta Rovira no se li intuirà res, diguem-ne, com l'acord de la data i la pregunta. Hi havia un interès general, hi havia l'acord per sobre, doncs d'acord, aquí hem de ser discrets, no cal que s'expliqui tot, està bé. Però la resta de situacions jo crec que s'han d'afrontar i que s'han d'assumir amb total honestedat i amb la màxima transparència possible. Posarem a la pràctica això que ara ens diu vostè. Catalunya votarà el 9 de novembre? Catalunya votarà el 9 de novembre i jo no penso dir el contrari, perquè que votem només depèn de nosaltres. Per tant, el que hem de fer no només és anar dient que votarem, sinó que recordant que hem decidit votar i ho hem decidit a les urnes, que això és el que ens dona moltíssima força. El 25 de novembre, allò que vam decidir més majoritàriament, en un 80% de la gent que va anar a votar a les eleccions amb més participació històrica, és que havíem de tornar a votar per decidir el futur. Per tant, votarem perquè tenim un mandat democràtic, votarem perquè només depèn de nosaltres, votarem perquè ho estem fent tot per poder votar, i en tot cas... Votarem de forma legal i oficial? Clar, per això estem treballant. Però per tant no ens poden assegurar que votem el 9 de novembre. Per què no? Jo li pregunto si votarem de forma legal i oficial, no només depèn de Catalunya. Depèn de Catalunya només, perquè si no ho podem fer per les vies legals que hi han establertes, si ara quan anem a Madrid el proper 8 d'abril ens tornen a dir que no, doncs crearem la nostra pròpia via legal dintre el marc constitucional i això és possible i estem treballant perquè sigui així, per tant tindrem llei de consultes, tindrem decret de convocatòria i posarem les urnes i això ho farem perquè només depèn de nosaltres. I si algú es posa pel camí, i si algú intenta obstaculitzar que això passi, doncs serà la responsabilitat del que intenti obstaculitzar-ho, però nosaltres, com a país, des de les institucions, defensarem les urnes fins al final. Però vostès poden aprovar la llei de consultes a principis del mes de setembre, pot haver-hi un recurs al Tribunal Constitucional, aquesta llei queda congelada, queda d'alguna manera suspesa fins que sapiguem quin és el que dictamina el Tribunal Constitucional, per tant tampoc podem assegurar que el 9 de novembre Catalunya voti. Però quan tindrem la llei de consultes, immediatament tindrem el decret de convocatòria. Però vostè sap que això pot quedar aturat pel Tribunal Constitucional o no? El Tribunal Constitucional, el govern espanyol, demanarà al Tribunal Constitucional que suspengui el dret de vot dels catalans? Li sorprendria que ho fes? Bueno, no és suspendre una llei, és suspendre el dret de vot. És a dir, nosaltres, com a país, crec que hem de retornar permanentment la responsabilitat de no votar al govern espanyol. L'hem d'anar retornant, perquè nosaltres hem decidit que volem votar democràticament, tenim una decisió legítima i democràtica, perquè tenim les vies legals per fer-ho i perquè ens estem preparant per fer-ho. Per tant, si algú impedeix que votem, que n'assumeixi la responsabilitat. Nosaltres, la responsabilitat que tenim, l'obligació, de fet és una obligació, no? Perquè és un mandat democràtic, l'obligació que tenim és de complir allò que han decidit els ciutadans, que és que posem a l'urna al seu davant perquè puguin tornar a votar. I en això estem. Però formem part d'un estat que es diu espanyol, que hi ha una resta de ciutadans i que hi ha una colla de lleis... D'acord, però jo no puc dir que impediré la consulta. Jo no ho diré mai, perquè jo el que faig des del 25 de novembre és treballar per fer la consulta. Jo no l'impediré, aquesta consulta. L'impedirà algú altre? Vés a saber. A mi em sembla que si s'atreveixen a impugnar el dret de vot, si s'atreveixen a retirar les urnes, haurem guanyat la partida. Perquè de còmplices a favor de la democràcia, a nivell europeu i internacional, en tindrem per parar un tren. Però vostè sap que a nivell europeu als estats els costa molt
perquè després es poden trobar que a casa seva passi més o menys el mateix, és a dir, el nord d'Itàlia està cansat dels del sud, la zona de Flandes, la zona d'Escòcia, això als estats els costa molt perquè després poden trobar que això els passi a casa seva. Sembla que hi ha estats que demostren que poden assumir la democràcia perfectament, com el Regne Unit, per exemple. El Regne Unit serà el primer a reconèixer una Escòcia independent, perquè han pactat la consulta i, per tant, acataran els resultats de la consulta. Si Escòcia surt que sí, el Regne Unit acceptarà Escòcia, i si el Regne Unit accepta Escòcia i, evidentment, la voldrà dins de la Unió Europea, doncs la voldrà França, la voldrà Alemanya, la voldrà Itàlia, no? Per tant, què més voldríem nosaltres que viure en una normalitat absoluta d'un estat que assumís la democràcia? Ja voldríem que fos així, però malauradament no ens deixen, no accepten, no volen. En tot cas, insisteixo, la nostra obligació és fer que els catalans puguin votar i nosaltres no ens limitarem, no ens limitarem. Per tant, què passarà el 9 de novembre? Posarem les urnes i si no les podem posar, algú haurà d'assumir la responsabilitat, però nosaltres no, perquè de tot el que nosaltres depèn, nosaltres treballarem per posar les urnes. Com deia vostè ara, també aquests dies hem conegut que serà una de les cares que defensarà, una de les persones que defensarà al Congrés dels Diputats de Madrid el tema de la consulta. Ja sap més o menys què dirà o com ho farà? Sí, em sembla que és molt important el Congrés espanyol, no ho sé, ho estem preparant, però el que a mi em surt de dins en aquests moments és anar al Congrés espanyol i dir-los que Catalunya ha pres una decisió democràticament. El passat 25 de novembre, els catalans van decidir que volien decidir el futur polític del seu país davant d'unes urnes. I recordar-los que hem arribat a aquest extrem, que hem arribat a aquesta situació de tensió política, també en part per la seva responsabilitat. Per tant, ells són responsables amb els incompliments, amb les mancances, amb els dèficits respecte a Catalunya que estiguem en aquesta situació. Ells són responsables de com ens sortim d'aquesta situació, per tant, val més que assumeixin tota aquesta responsabilitat, que ho fem democràticament i que ens deixin votar. I que ells també seran responsables de que no puguem votar. També han d'assumir aquesta responsabilitat. Si no ens deixen votar, la responsabilitat l'haurà d'assumir el govern i l'estat espanyol, no els ciutadans de Catalunya. Moltes de les persones que ens estan veient imaginen la resposta del Congrés dels Diputats i vostès tornen a Catalunya com Ibarretxe va tornar al País Basc. Jo crec que no estem en la mateixa situació. És molt diferent. Saben perfectament que tenim 5 vies legals per poder votar, saben que n'hem escollit una, atès que no hi ha hagut diàleg ni negociació, malgrat ho hem intentat 1000 vegades, que és que ens transfereixin la competència per fer un referèndum, i saben que si això no succeeix, pràcticament la resta de vies queden anul·lades i haurem de treballar la via catalana. I saben perfectament, ho han de saber, i en això és el que els hi vull repetir. Jo crec que ho hauríem de repetir tots, com a país, que tenim un mandat democràtic, que nosaltres, els diputats, el govern, tenim l'obligació de complir aquest mandat democràtic. I això és diferent de Crimea, i això és diferent del Pla Ibarretxe, i això és diferent de tot. Nosaltres, els ciutadans, ens han demanat que els hi posem una urna davant per decidir el futur polític del país, i ells s'haurien de sentir també interpel·lats per aquesta demanda que és democràtica dels ciutadans de Catalunya. Però parlant de democràcia, hi ha una llei que es diu Constitució i ells tenen el dret o no de cedir-los aquests 150.2 perquè Catalunya pugui fer això. Això no li valdria com a democràcia, també? D'acord, si ells ens diuen que no ens deixen fer un referèndum, farem una consulta. Farem una consulta, perquè nosaltres tenim l'obligació que els ciutadans de Catalunya votin. Ells també la tenen, l'obligació. Si ells diuen la via no és la del 150.2 i no ens donen alternativa per complir aquest mandat democràtic, la buscarem, perquè nosaltres tenim l'obligació de buscar les alternatives. Nosaltres preferiríem que el govern espanyol s'avingués a dialogar-ho i a negociar-ho, però això no està sent així. Per tant, nosaltres no podem assumir la responsabilitat del govern espanyol de no voler negociar, de dir-nos que aquí no es votarà, que la independència és impossible. No, és que no li demanem la independència al govern espanyol, que de vegades també es perverteix el debat en aquest sentit. Nosaltres el que demanem al govern espanyol és que deixi votar els ciutadans de Catalunya. I això és legal i és constitucional i per això utilitzem les vies constitucionals que hi ha. Aquí on fem l'entrevista avui, aquí a la ciutat de Vic, es va viure ja el 13 de desembre de 2009 una experiència, sobretot a la comarca d'Osona, una de les més participació a Catalunya d'aquelles consultes organitzades per la societat civil. Aquell dia se'ns demanava que votéssim sí o no a la independència de Catalunya. Potser, no sé si estarà d'acord, el que costa més explicar
és què és la independència de Catalunya? És a dir, s'ha fet pedagogia, s'ha explicat bé a la ciutadania. Vostès ara estan fent diferents conferències i vostè és una de les persones que hi participa, d'aquí al 9 de novembre o d'aquí totes les preguntes que tingui la ciutadania. Però se'ls ha explicat bé, se'ns està dient hem d'anar cap allà, que estarem millor, però no sabem com és allà. És cert, com que nosaltres hem de guanyar un primer pas, que és el dret de vot, perquè malauradament ens el neguen, doncs tot el debat que hauríem d'estar fent sobre la independència, sobre què vol dir un nou país, sobre com construïm aquest nou país, queda en segon terme. Però no creu que sumaria adeptes, això? Sí, clar. I jo ho lamento, diguem-ne, que una cosa estigui tapant l'altra. Malgrat això, clar, nosaltres som un partit polític i, per tant, què estem fent ideològicament? Doncs explicant què és la República Catalana, què pot ser aquest nou país, com ho pot ser des de tots els àmbits sectorials. Per tant, fem una doble campanya. No anem defensant el votar és democràcia en aquests actes que fem arreu del territori, defensant un lema de parvulari, dient, escolta, votar és democràcia, per tant hem de poder votar. I per altra banda, anem fent jornades cada cap de setmana de com pot ser una república catalana des de l'àmbit de l'administració de justícia, des de l'àmbit de la salut, des de l'àmbit de l'educació, etc. D'acord. Hauríem d'estar fent aquest debat. De fet, Escòcia fa aquest debat, perquè ha guanyat el dret de vot i, per tant, ells poden parlar de com serà l'Escòcia independent. El que la gent ha de tenir clar és que la independència només és un mitjà, només és un instrument, perquè el que ve després de dir volem un estat independent és el debat de com volem aquest estat. I el primer que ha de tenir clar la gent és que això és un procés constituent, que hi hem de participar tots i que entre tots hem de dissenyar aquest nou estat. Un nou país que, sobretot, jo crec, de forma molt sintètica, que ens l'imaginem molt diferent de l'estat que hem conegut, que és l'estat espanyol. Jo què sé, per exemple, en matèria de regeneració democràtica, hem de canviar tot el sistema polític. La gent ha de sentir-se apoderada, ha de tornar a sentir que té el control de les institucions. Però estarà d'acord amb mi que Catalunya, sense ser independent, ja pot començar a fer moltes coses d'aquestes que no està fent. Sí. És a dir, els mecanismes per lluitar contra la corrupció s'estan portant al 100%, s'estan executant al 100%, renovació democràtica. Han escollit Ernest Maragall com a número 2 a les europees. És renovació democràtica? Llistes. Jo puc escollir com a usonenc quin és el meu diputat al Parlament de Catalunya? Jo no dic que la... És a dir, tot això es pot fer sense ser un estat independent i no s'està fent ara mateix. Mai diem, i de fet jo ho reitero sempre, mai diem que la independència serà la panacea de tot, mai, i menys i que la independència eximeixi de les obligacions actuals, perquè l'altre dia ho explicava Catalunya Ràdio, és a dir, d'acord, podrem dissenyar la nova República Catalana des d'un punt de regeneració democràtica, que no vol dir renovació, regeneració democràtica vol dir que els ciutadans tornen a tenir el poder de les seves institucions i per tant les controlen i les institucions són transparents i poden demanar la rendició de comptes de forma directa. I això no es podria fer ara sense ser un estat? Això ja ho hauríem d'estar fent en aquest moment. I en el Parlament hi ha la llei de transparència i accés a la informació pública que no està sortint endavant i que nosaltres denunciem i reclamem que hi ha partits polítics que ja tenen problemes en aprovar una llei de transparència i accés a la informació pública. I aquí anem endarrere, tan endarrere que Espanya, Xipre i Portugal són els estats, inclòs Catalunya, que no tenen aquesta llei de transparència i accés a la informació pública a tota Europa. Val? Doncs sí, aquí tenim una assignatura pendent. I tenim una altra assignatura pendent amb la llei electoral. Per què carai, Catalunya és l'única comunitat autònoma que no té llei electoral? Per què juguem al partidisme amb instruments tan claus perquè els ciutadans sentin que tornen a recuperar el poder de la política? I estic d'acord amb això. 10 de novembre, Catalunya és independent. Permeti'm fer aquesta mica de paròdia. 10 de novembre, Catalunya és independent. Vostès seran els mateixos. Qui m'assegura a mi? No. Qui m'assegura a mi que els que venen després, doncs els que venen després aconseguiran fer una llei electoral que ara es podria fer sense ser un estat independent? Si algú es pensa que el 10 de novembre els 4 polítics de torn, i m'incloc a mi mateixa, tancats en un despatx, poden fer el procés constituent o la Constitució d'aquest país, el poble li passarà per sobre. Perquè si alguna cosa té de bo el nostre procés és que no el lideren els polítics, ni els partits polítics, ni els protagonismes polítics, sinó que el lidera la ciutadania. I per això és un plaer, en aquests moments, que jo pugui estar al capdavant de tot això. I per això ens sembla que Esquerra Republicana ha de fer l'esforç que fa en tot allò que representa la política en aquests moments, com per exemple la llista de les europees. A la llista de les europees hi ha un valor abans que l'Ernest Maragall, del que representa l'Ernest Maragall, que es diu Josep Maria Terricabras. Esquerra Republicana entén que una llista electoral ha d'estar al servei del país i la millor manera de posar-la al servei del país és posar-hi gent independent que ja ha treballat pel país i que té un reconeixement internacional, en aquest cas a Europa, perquè el Josep Maria Terricabras a Europa no necessita presentació, no necessita. Se li obren les portes de les acadèmies on ha estat treballant durant molts anys. I escollir l'Ernest Maragall
És evident que no és una aposta de renovació política, ho és una aposta de renovació política només per la transició que significa d'una persona que ha sapigut fer el pas de defensar Catalunya com un estat federal a defensar Catalunya com un estat independent. I si nosaltres apostem per aquesta persona, malgrat sigui una persona que ja ha tingut la seva trajectòria política al nostre país i que ha fet coses que ens podem compartir més o menys i que n'hi ha algunes que no les compartim i ho podem dir obertament i ho hem de poder dir obertament, és perquè ajuda a que moltíssima gent faci una altra regeneració que sigui la de passar d'una proposta d'estat federal a una proposta d'un estat independent. I això què permet? Permet eixamplar la majoria social que ha de votar el sí el 9 de novembre. Per tant, la clau és que Esquerra Republicana pugui ser l'instrument per guanyar la consulta el 9 de novembre i per posar les millors persones al servei del país. I això és el que farem. I la Marta Rovira, el 10 de novembre no sé on serà, però tant me fa, si el 9 de novembre guanyem la independència, si obrim un procés constituent de base ciutadana i tots plegats treballem pel país, m'importa, ara anava a dir un rave, però des d'on treballa la Marta Rovira per aquest país. De moment, per mi és un privilegi estar aquí i ho entomo amb la màxima servei i vocació de país, però és que en el futur faré igual. I si no és Esquerra Republicana, serà des de casa, serà des de... Per acabar, una part del llibre té el títol de Quan les dones manen. La Maria Mercè Roca recorda els estereotips encara funcionen i els estereotips indiquen que les dones han de ser dòcils, amables i no brillar, que èxit, poder, ambició o estratègia són paraules d'un món que no ens pertany. Com ho ha viscut, això? No sé si són homes o són dones. A mi m'agrada més parlar d'una sèrie de valors que se'ls hi posa l'etiqueta de femenins, que segur que és incorrecta. Però hi ha uns valors que han de triomfar en la política, que ara ens hem anomenat com a valors femenins, no? Però, per exemple, que l'Oriol Junqueras els té molt, no? Jo de vegades dic, a mi m'agrada la forma feminitzada de fer política de l'Oriol Junqueras, perquè són els valors del consens, de la diplomàcia, del diàleg, d'escoltar tothom, de les portes obertes. I a més és que quan tu fas polítiques sense limitacions prèvies i ets capaç d'anar, i ho he provat, em vaig anar a una conferència de l'Alícia Sánchez Camacho l'altre dia a Barcelona, no? I tothom al·lucinava. Doncs sí, perquè aquesta senyora només fa que denunciar que nosaltres dividim, crispem. No, obrim-nos, escoltem a tothom, segur que això ens millora la manera de fer política, la manera d'entendre-la, la manera de... Doncs és això. I em sembla que la política té molts aspectes pendents en aquest sentit, no? De la manera de fer, de la gent normal, de buscar sumar, de buscar els punts de confluència que permeti ajudar els ciutadans. La política, jo hi crec, pot ser un dels millors instruments per ajudar els ciutadans i hem de fer que sigui així, que sigui un instrument que ajudi els ciutadans i per això fa falta que tots parlem, que mirem d'entendre'ns, que busquem els punts de confluència i no tot el dia els punts de diferència, que superem els partidismes, que no pensem tot el dia en les llistes electorals. Marta Rovira, cada dia més a prop, no sé si podem avançar ja a alguns dels llocs on veurem la presentació d'aquest llibre. En principi tenim previst fer-ne una a Vic, que l'estem lligant pel 3 d'abril, al vespre, no sé si serà a les 7 o a les 8, al casino, properament ho anunciarem, i a Girona crec que també el 14 d'abril, si no m'equivoco, aquesta no està tan tancada, però de moment tenim previst a Vic el 3 d'abril i a Girona. Doncs qui vulgui conèixer tots aquests intríngulis dels que ja hem parlat avui una miqueta, però també la Marta Rovira més persona, aquella que prefereix anar a l'estranger perquè no la coneix ningú i pot fer el que allà fa, com anar al tobogan i baixar el tobogan amb la seva filla, ho trobarà aquí. No sé si és la part que més li agrada o no del llibre, entenc que no. No, ja dic, no... Bueno, les intimitats, diguem-ne, són molt meves, no? I soc bastant reservada en aquest sentit, però també entenc que hi ha una certa necessitat de saber d'on ve i qui és aquesta noia que ha sortit de sota les pedres. Marta Rovira, un plaer, moltes gràcies. Gràcies. L'altra cara, amb la col·laboració de Grup Soler.